Y ahora seguimos con Ricard Santamaría, que es arquitecto también. ¿No? ¡Oh, perdón, estoy mintiendo! Director de AUT, LC Buildings. Me remite a la arquitectura esto, lo siento. Y promotor de BB Construmat. Y nos hablará de un tema que hemos iniciado a comentar aquí en la ronda de preguntas, que es el impacto económico de edificios poco o nada saludables. Que es, enlazamos con el tema de si es más barato, si es más caro. Vale, te paso la palabra porque estoy metiendo la pata, Ricard. Comencem. A veure, no sóc arquitecte. Em sembla que sóc l'únic no arquitecte, no enginyer o no tècnic d'aquest grup que formem, el grup Salut i Arquitectura. Sí que és veritat que dirigeixo House Healthy Buildings, que és una empresa que es dedica a procurar, a intentar que tot projecte arquitectònic sigui el més saludable possible, el més sostenible possible. Bé, el que, de lo que parlarem és això. La primera paraula m'agradaria posar-li subratllat i èmfasis, perquè aproximació és aproximació. Malauradament, no disposem de tota la dada, tot el rigor necessari per poder afirmar amb la solidesa que jo voldria que el que ara us explicaré és 100% així, no? Però és una aproximació que entenem que no està molt més enllà de... És a dir, ens autoassignem un marge d'error del 15% sobre els números que ara veurem. Alguns són veritats absolutes o contrastables, els altres es recolzen amb estudis, alguns dels quals m'ha fet gràcia perquè la Cati també us n'ha parlat i coincidim amb el número sense haver-ho parlat abans, amb la qual ens dona als dos un cert rigor. Bé, vinc a dir que, escolta, què ens costa, no? que el parc immobiliari que tenim i en part el que estem construint no és tot el saludable que hauria de ser. Doncs anem allà. Faig abans uns preàmbuls, no?, per sentar les bases de quin serà el debat. El primer és que més enllà, em sap greu de lligar economia i salut perquè entenc que la salut hauria d'estar fora d'un debat econòmic. És a dir, no hauríem de fer les coses perquè ens costen molt o poc, sinó perquè salut, també ho comentava abans el Toni, quan parlava de la definició de salut de l'OMS, doncs és bona i és un bé aspirable per se, no cal justificar-ho. És a dir, no hauríem d'anar a buscar recolzament econòmic o justificació econòmica en segons quines decisions. El segon preàmbul és que a vegades oblidem, però bueno, últimament parla molt de la Constitució i l'article 43 diu el que diu. Fixeu-vos en aquesta paraula, protecció de la salut. El que avui en dia bàsicament la nostra administració està fent o destinant els recursos a curar-nos quan ja emmalaltim. Un cop estem malalts, miren de curar-nos o miren d'acompanyar-nos amb els últims anys de vida. Aproximadament, aquest és un número que també ja no he trobat una xifra exacta, però entre 2/3 i un 80% dels recursos públics es gasten, es dediquen amb els últims 5 anys de vida de les persones. És a dir, de protecció a poc, sí que és veritat que se'ns cura. I amb les mesures preventives, que per això estem aquí, doncs s'està fent molt, molt poc. Segurament perquè les urgències estan en la part final, no? I no tant en la part d'inici, de mirada no en malaltia. Bé, una dada que tots els arquitectes coneixeu molt millor que jo, no? Després de la guerra ens trobem amb això, no? Que un nombre molt important de nous materials, sense tradició, diguéssim, sense formar part del que eren les nostres llars fins a aquest segle XX, doncs són d'origen sintètic, derivats del petroli. Això no ho tolerem per se, però què passa? Pues que no hem sabut, és a dir, les hem començat a encabir, a incorporar a les nostres vivendes, a les nostres llars, sense saber si això podria tenir conseqüències, que amb el temps s'ha demostrat o comença a demostrar-se que sí, que tenen conseqüències. El quart preàmbul és una altra dada de l'OMS que diu que el 90% de la producció occidental, que si l'extensem a tot el planeta, que és com hauria de ser, doncs, més... Això són totes les dades que hem empleat, són les més prudents que hem trobat, per no ser, per ningú ens digui que som alarmistes, però que passem al 85% en espais tancats, habitatge, residències, llocs de feina, oficines, escoles, hospitals, hotels, inclús el cotxe es podria considerar un espai indoor. Mira, no he pensat, ara que és el saló de l'automòbil, també potser podríem tenir un grup de salut, espai, indoor, cotxe,
perquè uns quants passen moltes hores allà dintre. I a l'últim preàmbul, bueno, és la dada que us deia que la Cati també us esmenta, és quins són els factors, quins són els drivers, quins són els motivadors de bona o mala salut. I surten aquests números. Dintre de les condicions de vida, l'habitatge, els espais, més molts altres, no? La nutrició és molt important, els hàbits en quant a mobilitat, esport, activitat física. Parlava també el Rafa, no? La soledat. És a dir, ja són molts els factors els que acaben conformant aquest 38%. Però el curiós, la paradoxa, és que només el 12% de la nostra salut ve determinada pel sistema sanitari. Perquè, com us deia abans, també això afecta o incideix amb els últims anys de vida de cada un de nosaltres. Fins que no emmalaltim en la fase final, que el que fan és allargar-nos la vida, i això amb no macro, ara estaríeu dient, home, a mi m'han operat d'apendicitis o he tingut una pneumònia, efectivament, però el 80%, dos terços, entre dos terços i el 80%, se'n va aquells últims 5 anys. La genètica ens condiciona amb una quarta part i aquest entorn que des de l'arquitectura, potser sí des de l'urbanisme, sí que és controlable, però en els espais indoors, que és el que treballem més nosaltres, estaríem dins d'aquest 38. I dintre d'aquest 38, us remeteixo aquests dos números. Les fonts consultades, que són moltes en tant en quant portem mesos treballant i són poques en tant en quant no ens permeten fer afirmacions tot el, diguéssim, contundents que voldríem. La bibliografia, els estudis consultats, les entrevistes mantingudes amb personal del sistema sanitari, tant públic com privat com acadèmic, ens diuen que ens estaríem movent entre un 3 i un 11% en funció del tipus de malaltia que estaríem parlant. És a dir, no tots els perfils de malaltia es veuen afectats de la mateixa manera per la salubritat o no dels espais. No? Hi ha una col·lecció de malalties que aquí us he enumerat, de modo genèric. La presentació d'avui és només un flash, és una aproximació, com us deia. Tot això ho tenim molt més desgranat, molt més detallat, però estan les principals famílies que, poc o molt, d'aquest 3 o 11% que us dèiem, semblen haver-hi indicis i en algun cas evidència de que es produeixen, s'activen, es desenvolupen quan els espais on vivim, on treballem, on ens formem, on ens curem, doncs no són tot els saludables que haurien de ser. Bé, i arribem a la part de números. Si jo us preguntés als 30 o 40 persones que m'esteu escoltant, quin número creieu que és, no? Què ens costa com a societat? Parlo a nivell d'estat espanyol, 46 milions de persones, són dades del 2017, què ens costa tenir un nombre important de ciutadans malalts? Doncs el número és tan desagradable com aquest d'aquí baix. Són 172.750 milions. Sembla que estigui cantant a l'últim, però no és així. És el desglòs amb números gruixuts. L'administració pública són aproximadament 70.000 milions. El sistema sanitari privat, mútues, etcètera, 28.000. El consum de medicaments que no estan coberts aquí dalt, perquè una part del sector farma està pagat per la pública, aquest és el que pagarien els ciutadans fora del paraigües públic. Després hi ha un altre cost, que és què li costa a l'administració les baixes per malaltia de tots els malalts que tenim, tant formant part de població activa, gent que està en edat de treballar, com no. Quin és el que deixem de generar? No? Seria el cost d'oportunitat dels malalts. Quan un emmalalteix, no? A part del cost de la baixa, està el que deixo de fer. És aquest número d'aquí. Totes aquestes dades són dades d'Insalut, Institut Nacional d'Estadística, Seguretat Social, Tresoreria de Seguretat Social, posades en números fàcils de recordar, que al final ens donen aquest número, que com sabeu, si això és 2017, és aproximadament un 15% del nostre PIB. Què vol dir això?
si ho reflexionem una mica, vol dir que de cada 100 euros que generem entre tots, gairebé 18 els generem a cuidar els nostres malalts. I ho torno a repetir. De cada 100 euros que generem, 18 són per curar o mantenir els malalts de la millor manera que puguem. 100 euros és el que produïm. De cada 100 euros, 18 se'n van a cuidar, a mantenir, a apaivagar el dolor dels malalts. Bueno, arribat a aquest punt, aquesta xifra que a més creix, ara no recordo com... Hi ha una... Sí, digue'm. Ah, un minut? Ostres, doncs perdoneu. Doncs faré el salt, perdona. Sí que és important dir-vos que això anirà creixent. Per què anirà creixent? Perquè la d'esperança de vida creix. I aleshores, on per cada any d'esperança de vida, ara no recordo exactament la xifra, però té un efecte multiplicador, no? Cada la població envelleix més i el percentatge de gent gran és més alt i el cos, és a dir, hi ha més malaltia en aquest terç final o quart final dels anys de vida. I perquè el Sebastià no em posi cap bronca, això és l'explicació, en aquell 3-11% que parlàvem al principi, no? En quina mesura ens afecta els espais de la salut? Pues, si és el 3%, estaríem parlant de 5.000 milions sobre aquells 172. Si és l'11, estaríem parlant de 19.000. Arrodonim a uns 5.000. I ara la pregunta que ens hauríem de fer o li hauríem de fer a l'administració o als reguladors, més que l'administració, als reguladors, als legisladors, escolta, quina part dediquem a la prevenció? Perquè malauradament, bueno, em saltaré aquesta, que és més... És el que gastem en farma amb aquestes famílies, deixem-ho, però anem aquí. Dels 79.000 milions d'euros que es gasta l'administració pública en sanitat, resulta que només 0,031 cèntims per persona i dia és per medicina preventiva. Amb un agravant, que d'aquests 1.575 milions d'euros, la part més gruixuda és per vacunes, que entra dintre del que és medicina preventiva, però està clar que no entra com a polítiques de prevenció d'emmalaltir perquè tinguem un codi tècnic més exigent o perquè tinguem normes o cultura de tenir certs hàbits. D'alguna manera, de la mateixa manera que estem empitjant perquè la gent mengem millor i de manera més saludable i fem esport, doncs els espais de moment es parla poc. Total, que crec que aquesta és l'última. Bueno, aquestes són les fonts consultades, els metges consultats, són públics. L'únic que hem fet nosaltres és relacionar-los, donar-los forma i arribar a aquest número tan desagradable dels 5.000 milions d'euros. Doncs res, espero no haver-vos espantat, només fer-vos conscient de que tenim molta feina a fer. I res, gràcies a tots per la vostra atenció.